La Sala Sant Llorenç acull fins el 22 de desembre una mostra de fotografies i instal·lacions en la que 11 artistes i fotògrafs de Carcaixent exposen la seva visió personal sobre el silenci. Una exposició en la que ha col·laborat el col·lectiu d'artistes de la Ribera per fer mans. Vull que aquesta sala, els espais culturals de la ciutat, brollen, que no es queden en silenci. Cada vegada que estiguen les llums enceses de la sala d'exposicions significarà que n'hi ha una cosa nova, una cosa que ens ha de sorprendre. I aquest seria l'objectiu. És un dels pilars fonamentals d'esta legislatura, reforçar en l'àmbit cultural i reforçar els artistes locals. I ho fem en una sala d'exposicions, la de Sant Llorenç, renovada, on tenim una mostra molt variada de diferents artistes locals de proximitat, que per a nosaltres és molt important fomentar la cultura del poble. L'exposició ofereix 11 visions diferents d'un element que ens resulta tan quotidià com el silenci, expressades en diferents suports com escultura o fotografia. Guardem silenci, les obres estan callades, però el silenci també s'imposa. I quan una cosa s'imposa, no ens deixa respirar. Creguem que estem lliures, però si estem en silenci no podem mostrar allò que pensem. Les obres estan en silenci, però les obres parlen, ens diuen, ens conviden a que pensem o que inclús que ens ensenyen allò que nosaltres no volem veure. Pasqual Boqueta ha d'agrair la implicació de totes les persones que han ofert els seus treballs per a esta mostra pionera i atrevida, que demostra una vegada més el talent que tenim entre els nostres veïns i veïnes. Una mostra amb escultures dels artistes Javier Peris i Joana Pastor i fotografies de la mà de Jordi Carrillo, Xavi Carrillo, Vicent M. Pastor, Salva Garrigues, Carles Nicolau, Lamberto Tudela, Saúl Burguet, Lluís Peris, Leticia Fallos i Víctor Lauder. Pensava que teníem una xicoteta espineta que era en els fotògrafs, en la gent que dia a dia va reflexant tot el que està passant en les nostres vides i es mostra realment la crueltat, la frescor o la tendresa d'un missatge i ho fa simplement utilitzant una màquina per un ull, un cervell en el qual fica tot el cor a l'hora d'elegir, d'enquadrar allò que vol. El silenci és l'únic amic que mai el trairà. Recordo que el silenci moltes vegades és la millor resposta. El més atroç de les coses males, de la gent mala, és el silenci de la gent bona. No haveu convençut a un home pel fet d'haver-lo reduït al silenci. Val més un instant de vida verdadera que anys viscuts en silenci de mort. N'hi ha algunes que diuen el silenci eres tu, cos de pedra. Fiqueu-vos en l'escultura que teniu ahir de Javier Peris. Li diguem sempre que és el nostre emblema, perquè no té cara. Està muda, està sorda, però parla. L'exposició es podrà visitar de dilluns a dissabte de 19 a 21 hores.